Fa un moment que m'han dit que em quedava una hora i mitja de vida. There's a man going round taking names, and he decides who to free and who to blame. Everybody won't be treated. Portada de La Razón. El asesino de la silla de ruedas era catalán. Tothom parlaria de mi. When the man comes around. Jo em sembla que dels que som avui aquí, jo encara sóc el que tinc el futur més clar. Sóc jo, en Bonifaci. Veniu al regne d'Escampeta i coneixereu molts amics i amigues. L'elefant Aníbal, en Lleó i l'Amèlia Pa de Pessic, en Punxó el rondinaire i encara d'altres. Ei, no toquis la meva poma! Oh, aquest hivern els faré la guitza amb l'ogre, perquè vull ser rei i dur corona. Llàstima que la màgia de la poma, a la fi, es posarà de la seva part. Mowgli, mira, fíjate bien, amiguito. Todo lo que tienes que hacer es
Busca lo más vital nomás, lo que es necesidad nomás, y olvídate de la preocupación. Tan solo lo muy esencial para vivir sin batallar, y la naturaleza te lo da.